Aquest cap de setmana obrirà les portes a Vic l'Alberg Canonge Cullell, que inaugurarà les instal·lacions acollint els primers alumnes dels estudis universitaris de Vic. L'alberg, que compaginarà l'acollida d'estudiants residents i d'alberguistes, ha costat uns 600 milions de pessetes. El nou alberg Residència de Vic obrirà les portes aquest diumenge per acollir els primers estudiants que inicien les classes la setmana que ve als estudis universitaris de la capital d'Osona. Aquests dies, paletes, pintors, fusters, polidors i dones de neteja treballaven a un ritme frenètic per tenir a punt la primera de les dues ales que té l'edifici. L'altra es podrà obrir d'aquí a uns 15 dies, però totes les obres no estaran acabades fins al desembre. L'alberg tindrà 160 places, 120 per a estudiants residents i 40 per a alberguistes. És el cinquè que compagina totes dues modalitats. És una ciutat que emergeix amb una bona oferta universitària i ens semblava que havíem de donar aquest servei complementari a la universitat. I a la vegada hi haurà unes places d'alberguista, perquè en aquella zona, al centre del país, no tenim cap alberg, pensem que és una zona interessant, que té un atractiu, i per tant que des d'aquestes places podrem també oferir un servei a les famílies i als joves que desitgen passar allà un cap de setmana o unes vacances curtes. El preu d'estada a l'alberg per als residents serà de 10.000 pessetes de matrícula i 55.000 al mes. L'alberg, que ha costat uns 600 milions de pessetes, tindrà el nom de Canonge Cullell, un il·lustre biguetà impulsor de la cultura. Aquí acabem el Telenotícies Catalunya. Tindran més informació